penso que tal com està la situació avui en dia, el que sí que s'hauria de fer és una reducció d'impostos allà on sigués. Ara aquest impost de successions, pues vale, trobo que sí que tenia que fer una modificació a la baixa, indudablement. Bueno, yo pienso que en principio a todo el mundo nos parece un disparate las cosas que se hacen, pero hay que calcular también que hay una cantidad de gente y de cosas que pagar, entre las medicinas, entre hospitales, entre todo eso tiene que salir de algún lado, no tiene más remedio que salir. Jo estic totalment en contra d'aquest import, i personalment perquè l'he viscut en les pròpies carns, de que l'any passat se'n va morir el meu pare i vam haver de pagar tots els impostos que no creiem que per algo que ja és nostre no hem de tornar a pagar. Perquè ja hem pagat quan hem comprat la vivenda, hem pagat quan l'IRPF que tocava en l'any que tocava, i no crec que haguéssim d'haver treure aquesta despesa una altra vegada. Ho trobo molt injust. Home, no hi entenc gaire, però crec que no és just que, per exemple, els meus pares, treballadors tota la vida, van suar per tenir una casa i quan ells van morir ens vam haver de vendre la casa i em van clavar una clatellada de cuidado quan això, no ho sé, s'ho havien guanyat ells, no? Era per la família. Pues que és injust perquè se carrega el que estalvia tota la vida per deixar-ho als fills, i això pues, no sembla just. Que es paga impostos per el que s'estalvia. Pues jo trobo que no, perquè si es paga una vegada, el dia que passin els successors no tenen per què altre cop pagar. Tot això ha implicat una gran pèrdua de grans quantitats de terra tontament repartides, i la gent que ha tingut que heretar i pagar els impostos que implica la renta és ignominiós. Jo no estic gens d'acord amb aquest impost. Per mi, l'ideal seria que això s'anul·lés. Tots els impostos són per tots igual, ho trobo conforme. El que passa que és injust que unes comunitats paguin menys i la nostra tingui que pagar més. No està bé. Jo crec que això s'hauria d'arreglar o pujant les altres o baixant la nostra, una de dues.